Senyora alcaldessa, senyors responsables de l'Ajuntament de Barcelona, som una petita empresa de restauració del barri de Gràcia amb 9 treballadors a temps complet i 2 a temps parcial, tots amb contracte indefinits. Llevo aquí 41 años, con 13 trabajadores, 13 familias. Tinc un negoci de restauració a Barcelona, sóc autònoma i tinc 3 empleats. Volem fer una crida al govern municipal d'aquesta ciutat, ja que davant d'aquesta situació d'emergència sanitària el nostre futur és incert. Com tots els autònoms, he hagut de treballar en condicions molt dures, malalta, amb lumbalgia. En aquest moment excepcional en què ens trobem, se'ns ha demanat un esforç enorme a tot el sector. Tenim parada l'activitat i el restaurant tancat. Aquest tancament, tot i que absolutament necessari, és un cop molt dur a la restauració. El mes que ve encara no sabem com pagar els lloguers, les despeses. El sector de la restauració es un sector vital per la ciutat. Hacer un llamamiento al Ayuntamiento de Barcelona y a su alcaldesa, Ada Colau, para solicitar ayudas urgentes desde las instituciones de la ciudad con el fin de paliar la grave situación que sufrimos. Demanem, si us plau, que en aquesta crisi sanitària que ens ha tocat viure, l'Ajuntament adopti mesures reals de suport. El que hem sentit fins ara són mesures que serveixen per fer un pedaç, però no taparà pas el forat que tot això està fent. Creiem que és el moment de que l'Ajuntament posi el seu gra de sorra i revisi taxes i impostos durant aquest període. La exención del impuesto abusivo de las terrazas de este año. Que no ens els cobrin d'aquí 3 mesos, perquè llavors sí que tindrem un greu problema, sinó que ens els perdonin. Escucho a Ada Colau por la tele reclamando medidas al gobierno español y medidas a la Generalitat, que me parece muy bien, pero necesitamos del Ayuntamiento también. Ada, sisplau, ajuda'ns. Estem molt malament. En vuestras manos está el ayudarnos. De res serveix aplaçar els impostos, de res serveix empènyer la pilota cap endavant. La situació és molt greu i és ara que s'han de donar les respostes. El que li reclamem és una carència mínim de 6 mesos en totes les taxes, tributs i cànons que l'Ajuntament cobra al sector de la restauració. Alcaldessa Colau i primer tinent d'alcalde Jaume Collboni. Ja veuen el que diuen els restauradors. Estem tots desesperats. La situació és límit. Necessitem més ajuda que mai, Ada. Necessitem que ens ajudis. Gràcies.